Com cada diumenge hem estat plegats a redós de la cuina amb un cafè al davant, forjant llunyans països, preparant viatges que mai no farem per llunyanes ciutats, Edimburg, Glasgow, Londres. Vindràs de mi a València diumenge que ve? Mirem plànols i llibres, guies d'arquitectura, em dius espai, la lletra de les cançons angleses, i ens envolta un novembre blau, distant, impossible. Com si el món no fos vell, planegem el viatge i ens fa feliç mirar-nos, tancar les cortines, que no res guaita l'abraçada que ens fon, que no res veja el crepuscle que ve pels terrats d'Elx. L'actor Enric Majó va participar en l'acte institucional del Parlament de Catalunya que commemora el 17 de maig el Dia Internacional contra l'Homofòbia, la Lesbofòbia i la Transfòbia. Majó va portar la seva experiència vital i professional amb la lectura del poema Six Past Eleven Train, del poeta del País Valencià, Gaspar Jaén. Amb la poesia es va recollir el sentir de tot el col·lectiu. La commemoració del 17 de maig es va iniciar al Parlament l'any 2008 i compta amb la participació de les entitats membres del Consell Nacional LGTB. A l'acte hi van participar la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, la vicepresidenta del Consell Nacional LGTB, Joana López, la presidenta de la Comissió d'Igualtat de les Persones del Parlament, Marta Ribas, i la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté. Els diferents parlaments han destacat els avenços legislatius dels darrers anys, tot i els reptes pendents encara. Marta Ribas va llegir la declaració institucional de la Cambra que destacava la necessitat de continuar avançant en reconeixement i consolidació dels drets del col·lectiu. Els representants del poble de Catalunya, des de les administracions públiques, al costat de les persones i entitats cíviques, tenim la responsabilitat de recordar i de reivindicar el camí recorregut, en el qual Catalunya és un referent capdavanter a nivell internacional, i també el camí que cal recórrer encara per afrontar tantes situacions de desconeixement, de discriminació i de violència envers les persones LGTB. Per això esperem dotar Catalunya, en un futur ben proper, d'un marc legal que reforci drets i que permeti fer front a les manifestacions i situacions de discriminació que pateix el col·lectiu LGTB. Catalunya demostrarà així un cop més, i malgrat les grans dificultats de l'actual context de crisi que travessem, el seu exemple de país obert, plural i avançat, i de compromís amb el reconeixement i respecte a les persones LGTB. Va ser la necessitat d'avançar cap a una legislació que combati l'homofòbia que Joana López, en nom del Consell Nacional, va deixar clar reclamant una llei contra la LGTB-fòbia, que ja va ser registrada per alguns grups parlamentaris. Necessitem informar a la resta de la societat que no hi ha res de dolent en estimar a les persones del teu mateix sexe, en voler, indistintament a homes i a dones, o en decidir el gènere en què volem viure. Per acabar definitivament amb l'homofòbia i la transfòbia, necessitem una llei específica per al col·lectiu LGTB. Volem la llei que diversos grups parlamentaris van presentar el dijous 9 de maig al Parlament de Catalunya. Aquesta llei és bona, justa, i serà eficaç per acabar l'homofòbia i la transfòbia a Catalunya. El govern de la Generalitat pensa que una llei contra tot tipus de discriminació seria millor, però hi ha diversos arguments que demostren que és millor una llei específica. El primer d'aquests arguments és que una llei general diluiria el missatge que podrien enviar a la societat o que podrien enviar a la societat una llei específica. És molt probable que els mitjans de comunicació no esmentessin que aquesta llei general protegeix els drets de les persones LGTB i sanciona les conductes homofòbiques i transfòbiques. En conclusió, una llei general contra la discriminació invisibilitzaria la comunitat LGTB i no ensenyaria que l'homofòbia i la transfòbia són menyspreables i condenades per la llei. En conclusió, perdrien l'efecte pedagògic que tenia una llei pròpia i específica. El segon argument és que no es pot ajuntar en una mateixa llei discriminacions tan diferents. La discriminació cap al col·lectiu LGTB
té una mateixa causa, però les altres discriminacions, ja sigui per raó de raça, per raó de nacionalitat o per qualsevol altra raó, tenen causes diferents. Per això una llei general no seria eficaç i per això el moviment d'alliberament LGTB vol una llei pròpia. El tercer argument és que una llei general no pot tractar en el suficient detall totes les qüestions i problemes que ha de resoldre una llei per al col·lectiu LGTB. La consellera de Benestar Social i Família va celebrar els avenços que es donen arreu en la consolidació dels drets del col·lectiu LGTB i va expressar el compromís del govern de la Generalitat en la lluita contra la LGTB-fòbia i els drets del col·lectiu, però va discrepar en el format que ha de tenir la reclamada llei. El president de l'Observatori contra la Homofòbia xifrava en 375 les agressions homòfobes denunciades entre el juny de 2011 i el setembre de 2012. Aquesta realitat, aquesta trista realitat, fa evident que en el camp de la discriminació que pateixen les persones LGTB encara tenim un llarg camí per recórrer. Crec sincerament que aquest és un tema fonamental, però no només pel col·lectiu, sinó també per la salut social i la cohesió social del nostre país. Una discriminació que ocupa i preocupa el govern i per això hem endegat els treballs per elaborar una llei de no discriminació que hi pugui fer front. Conec la reivindicació per part d'una part important de sectors del moviment LGTB que reclama una llei específica. Sense cap mena de dubte que existeixen problemàtiques pròpies que afecten aquest col·lectiu de manera singular i de manera concreta, però crec sincerament que això no exclou que resulti positiu pensar en un text més ambiciós capaç d'abastar més àmbits de discriminació. Es tractaria de concebre una llei més àmplia que permeti una actuació transversal per atendre i lluitar contra els diferents tipus de discriminació. La presidenta del Parlament va destacar el consens i el compromís dels diferents grups de la cambra en la lluita pels drets personals, així com la necessitat de seguir fent anualment aquesta commemoració de forma oberta. I ho vam convenir amb les mateixes entitats, amb la consellera de Benestar i Família i amb la secretària de Família. I jo crec que ha quedat un acte senzill, però un acte bonic, que és el que busquem tots, sobretot si pensem en la història. I m'agradarà fer una petita referència de les diferents intervencions que hem tingut. Jo crec que és un acte d'afirmació democràtica. I som aquí. I volem defensar els nostres drets. Els drets de les persones, homes i dones de Catalunya. I ho volem fer de la millor manera possible. I ho volem fer com hem fet i com fem des d'aquest Parlament molts actes en aquest sentit. Perquè crec que el Parlament, que és la casa de tots, ha de rebre a tothom. I ha de rebre totes aquelles iniciatives que poden ser positives. I aquesta és una iniciativa positiva. La polèmica sobre el contingut de la llei segueix, doncs, ben viva. El govern pensa en un contingut ampli mentre que el col·lectiu defensa la llei ja feta i consensuada amb el Consell Nacional. La consellera va reafirmar a IDEM-TV la voluntat d'una llei general contra tot tipus de discriminació. Jo he de dir que escolto i que valoro aquest discurs i aquesta reivindicació de bona part del moviment LGTB i concretament del Consell Nacional, però que en tot cas jo crec fermament que disposar per primera vegada a Catalunya i també a l'Estat espanyol d'un marc normatiu que permeti identificar les diferents formes de discriminació, l'origen d'aquestes formes de discriminació que afecten a diferents col·lectius, de manera molt clara al col·lectiu LGTB, però també a d'altres, i destinar tots els recursos possibles a lluitar i a erradicar aquesta discriminació és positiu i que en cap cas això ha de suposar que el col·lectiu quedi diluït o quedi invisibilitzat, sinó tot el contrari. El que volem és situar i identificar aquestes formes de discriminació també dins el col·lectiu LGTB. També Joana López reafirmava la reivindicació del Consell Nacional LGTB de reclamar una llei específica contra la LGTB-fòbia. Continuem creient que una llei general és pitjor que una llei específica. A veure, però els arguments que hem donat, primer perquè no es poden tractar les problemàtiques de grups tan diferents en una llei única, perquè això faria que perdés eficàcia. I a més, no es podrien tractar totes les qüestions que s'han de tractar, que ja són molt àmplies totes les qüestions que ha de tractar el col·lectiu LGTB, que hem de solucionar, si a més hem d'ajuntar les dels altres grups, que a més són, com he dit, molt diferents. Així, llavors, una llei específica per al col·lectiu LGTB és millor.
Y además eso es el que mereixen, porque si ens han perseguit amb lleis específiques, això s'ha de reparar a una llei específica que pugui guarir tot el mal que ha causat aquestes lleis que anen en contra nostra, com la llei de vagos y maleantes i la llei de peligrosidad social i rehabilitació. Així, la unitat de commemoració no amaga les discrepàncies sobre una llei que tothom pensa necessària.